La cultura és la transmissió de coneixements i normes socials. Per això és tan important donar a conèixer la història de l'univers i del nostre planeta. Un planeta que s'originà dins un sistema solar, un planeta rocós. La geologia del nostre planeta és fascinant. No només la composició de les roques, sinó també el cicle d'aquestes, la fossilització, la tectònica de plaques. Els volcans acostumen a trobar-se en àrees de moviment tectònic de plaques. Aquestes plaques són com fissures a la superfície de la Terra, que es troben sota el nivell del mar. Els volcans fan emergir magma de l'interior de la Terra. Estem al Cruscat, a la Garrotxa. El Cruscat és un volcà inactiu des de fa 10.000 anys. Estem davant d'un tros de geologia, de física i d'història. Aquí, allunyats de les grans urbs, se'ns presenta una realitat complexa i de gran abast. Si volem fer-la arribar al gran públic, haurem d'apropar-la, per tant, transportar-la, simplificar-la i comprimir-la. El planeta en què vivim està ple de meravelles, com ara els volcans, però sovint cal viatjar a grans distàncies per poder-les observar. Els museus exposen el patrimoni material i immaterial. Els fenòmens geològics, com a patrimoni cultural, els trobem exposats al Museu de la Ciència Cosmocaixa de Barcelona. El mur geològic és un dels espais permanents singulars del Cosmocaixa, on exposem un seguit de peces reals, o sigui, de mostres reals de diferents fenòmens geològics clàssics, característics, com per exemple els plecs o les falles, o el que podem veure aquí, no? Els volcans. Tot concentrat per mostrar les bases de la geologia. I és, de fet, una de les instal·lacions en què millor es mostra la filosofia de Cosmocaixa, que és concentrar la realitat i aconseguir un diàleg a tres bandes entre l'objecte real, el visitant i els experiments associats a la mostra que nosaltres presentem. Perquè a part de la peça real que podeu veure aquí, també disposem d'uns mòduls electromecànics que expliquen com s'ha produït la peça que esteu veient aquí. No tinc constància de que cap altre museu del món tinguin quelcom similar, per exemple, al mur geològic.